calla. Pues sí, perquè l'Eduard no el tenim, o sigui, ja m'ho has aconseguit. Passeu el cable ja. Aquest com a mínim. Però és que hi ha l'altre de cable també. L'altre també, eh? Així està la barra. No, no, que es veu. Feu el mateix que per als altres. L'encén. La menor, tira avant. Sí, aquell del darrere té l'ull molt.